Hola, Pep! Hola, Pep, què tal? Què farem avui? Avui farem una electròlisi. Ostres, que xulo! Pensa que hem parlat d'en Lavoisier alguna vegada i en Lavoisier considerava que hi havia compostos, que ara sabem que són compostos, però que ell pensava que eren elements. I fins i tot els més antics pensaven que l'aigua també era un element i ara sabem que era un compost. Però esclar, pobre Lavoisier només disposava dels òxids d'alguns elements i de carbó per reduir-los i no podia utilitzar l'energia que tu utilitzaràs per separar aquests compostos. Perquè de què faràs l'electròlisi, Pep? Faré l'electròlisi de l'aigua i farem servir l'energia elèctrica per trencar aquesta molècula en l'hidrogen i l'oxigen que la formen. Aquesta cel·la la tenim connectada, ara només faltarà acabar d'endollar-la l'electricitat i tenim aquests dos elèctrodes, els quals, sumant aquesta dissolució, faran que corrin els electrons per la dissolució i ens trenquin la molècula d'aigua, les moltes molècules d'aigua que hi ha aquí dins, per generar aquests dos gasos, l'hidrogen i l'oxigen. Aquest invent que hem fet aquí és perquè ara el que volem fer és demostrar i mostrar que aquests gasos, aquesta mescla d'oxigen i hidrogen, és una mescla explosiva, molt perillosa. I ho farem de tal manera, recollirem un volum petit d'aquests gasos i acostarem una flama i veurem com peta, veurem com és una mescla explosiva. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do! Que sí, Déu-n'hi-do? Fem una mica més el gamberro, Pep. Vinga. Això m'ha agradat. Vinga, tornem-hi, doncs. Jo surto. Déu-n'hi-do! Déu-n'hi-do! Déu-n'hi-do, quina mescla més perillosa, la d'hidrogen i oxigen. Sí, senyor. I si recordes què va passar l'any 37 amb aquell Zeppelin, aquell dirigible que es va encendre a Nova Jersey, va ser concretament això. Aquell dirigible anava amb hidrogen, perquè l'hidrogen és menys dens que l'aire, i es feia servir per fer levitar, per fer volar aquests Zeppelins. Hi va haver una fuita i es va encendre, va esclatar aquesta mescla d'aquest hidrogen quan es va combinar amb l'oxigen de l'aire. Molt bé, molt interessant. I aquest hidrogen amb l'oxigen, quan es combinen, què donen? No dona res més que aigua. Molt bé. Per tant, aquests cotxes que funcionen amb hidrogen, quan no treuen vapors, per tant... No treuen No vapors tenen de gasos. CO2, no donen diòxid de carboni, per exemple, però sí que donen aigua. Dona electricitat i aigua. Jo no ho veig gaire clar, això, No veus clar? No ho veig gaire clar. M'hauries de demostrar-ho, Pep. Vols veure un cotxe com funciona amb aquest hidrogen i aquest oxigen? Vinga, Sí? sí que m'agradaria. Doncs mira, ben bé aquí, tu mateix el pots agafar. Tenim aquest prototip de cotxe, el qual funcionarà només amb aquesta aigua que té aquí dins. Aquesta aigua, ara connectant aquest cotxe a l'electricitat, farem el procés, el mateix procés que hem fet abans, una electròlisi. Aquest cotxe conté una cel·la electrolítica equivalent a la que acabem de mostrar ara mateix. Per tant, aquí posant-hi una mica d'aigua i connectant a l'electricitat es farà aquest procés d'electròlisi. I aquests dos dipòsits que tenim a darrere del cotxe seran omplets per aquests gasos, hidrogen i oxigen. De la barreja del hidrogen i de l'oxigen tornarem a generar corrent elèctric. Això mateix, i aigua com a residu. Caram, és molt interessant, perquè així d'aleshores això és com si fos una pila. És com una pila. Molt bé. Molt bé. I amb el dipòsit carregat, ara què? Ara què? Doncs quan tinguem el dipòsit carregat, hi connectarem el motor a la cel·la electrolítica, la qual ens farà l'electròlisi inversa, mesclant aquests dos gasos per generar aigua i corrent elèctric que farà anar aquest motor. Uau! Molt bé, Pep! Ostres, molt interessant agradat aquest cotxe? M'ha agradat molt aquest experiment que hem fet avui. Doncs espero que els nostres amics també. I tant. Fins a la propera. Fins la propera. Un dia més